Estem molt contents amb l'edició d'aquest any perquè, de nou, Barcelona no només és el centre de tecnologia, sinó també el centre de les empreses emergents. Aquest any penseu que hem rebut més de 1.000 empreses que han vingut a exposar els seus productes aquí a Barcelona i aquestes 1.000 empreses tenen una diversitat increïble perquè són de 12 indústries diferents, 50 ecosistemes, esperem assistents de més de 110 països. Per tant, un Fories From Now molt global i molt centrat en la intel·ligència artificial aquest any. Estem molt contents perquè el Fories From Now ja porta molts anys dintre el Mobile World Congress. Era un any on volíem realment independitzar-nos de l'esdeveniment, però també seguir molt connectats al Mobile World Congress i amb aquest nou format, amb entrada pròpia, la veritat és que ens permet donar un millor servei a la nostra comunitat i seguir mantenint totes aquestes sinergies que són molt importants entre les empreses emergents i les grans empreses tecnològiques que estan al Mobile World Congress. Fories From Now, penseu que és un esdeveniment molt únic per ajudar els emprenedors a fer créixer els seus negocis. Nosaltres estem, des de l'organització, molt obsessionats en ajudar-los a comercialitzar producte, a connectar-los amb fons d'inversió i avui més important que mai, amb un món tan accelerat, a donar-los el coneixement necessari per entendre totes les eines que hi ha disponibles per a ells a l'hora de crear una empresa. I us diria més, el Fories From Now té una gran capacitat d'atracció de tots els fons d'inversió de les grans empreses tecnològiques que estan aquesta setmana a Barcelona i això és el gran tret diferencial de l'esdeveniment. Hem vist, els últims anys al Fories From Now hem vist una evolució de les startups que cada cop tenen un component més tecnològic. Podeu, si us passegeu per l'esdeveniment, veureu startups de salut digital, per exemple, que estan utilitzant la intel·ligència artificial per transformar la indústria farmacèutica, startups de sostenibilitat que estan fent aplicacions d'IA per predicció del temps, o fins i tot empreses que estan fent perfums personalitzats en un minut segons siguin les teves emocions. Per tant, hi ha una diversitat molt gran, però el que és diferencial és el gran component tecnològic que tenen les startups aquest any. Doncs una mica és us diria que els premis dels Fories From Now Awards que estan aquí darrere realment representen dintre d'aquest miler de startups una mica el millor de l'esdeveniment. I aquí, com us deia, per exemple, tenim startups d'IA que estan prevenint malalties, altres que estan utilitzant la IA per eficiència de gestió d'aigües. Per tant, realment startups que estan utilitzant la IA per problemes d'un impacte molt real. Doncs l'ecosistema de Barcelona i el català és un ecosistema molt madur. Ja portem molts anys amb molts casos d'èxit. Recordo l'altre dia, estàvem parlant a la inauguració, que el 2019 vam tenir el Jordi Romero de Factorial presentant el seu projecte i avui en dia sabem tot el que representa Factorial per l'economia catalana, empleant més de 1.000 empleats i sent una empresa molt important. Per tant, hem tingut molts casos d'èxit i veiem un ecosistema molt madur amb un component tecnològic cada cop més gran. Fories From Now va creixent, cada cop ve més gent, però la nostra obsessió és seguir ajudant els emprenedors. Per tant, volem seguir sent la plataforma més rellevant per quan un emprenedor té que escollir un lloc per entendre el que està succeint, per connectar-se amb un client o per intentar connectar amb un inversor, que escolleixi Fories From Now. Barcelona és una ciutat meravellosa, jo soc d'aquí i estic molt orgullós i a part de la ciutat té un ecosistema molt madur, com us deia, amb un gran potencial d'universitats, amb una xarxa d'inversors molt ben feta i amb una ajuda de les administracions públiques que està molt treballada des de ja fa molt temps.